Que plou, que neva, a vosaltres us serà igual, perquè ha arribat el camper 4x4 de Ranger, la 560, sobrefort amb motor 170 cavalls. La teniu aquí per 71.200 euros, amb un descompte especial de 2.000 euros, us queda per 69.200, i amb l'IMDT, preu final pel client 75.600 euros. Un preu imbatible per un vehicle que ho porta tot i us regalem uns pneumàtics Grabber All Terrain per poder fer tots els camins que vulgueu. Ranger és sinònim de full equip, un vehicle que ve equipat amb tendal, amb finestres integrades, amb llum LED exterior i amb un interior impecable. Entrem i la nevera de Dometic ens dona la doble obertura, des de fora i des de dins. Portem una aixeta amb bomba de pressió. Un vehicle que ens ve equipat, com no, amb una Truma Combi dièsel, calefacció i aigua calenta amb el nostre dipòsit de gasoil i autonomia total. Les dutxes de Ranger fa temps que ho peten. Mampara de dutxa separadora. Comandament amb monomando. Tarima de fusta al terra i porta amb persiana. Vàter Tedford giratori. I la pica abatible, amb armari al seu lateral. La Ford és una mica més estreta que la Ducato i això ens permet un vehicle més àgil per passar per camins. Però amb els preformats de Ranger igualment aconseguim un llit de 190 per 140. No hem de sacrificar espai a l'hora de descansar. Els emmagatzematges no són un problema en aquest vehicle. Tenim des d'armari deslliçant, armaris superiors i, sobretot, armaris alts. El maleter també és una meravella. Tenim dos compartiments que, a més, els podem desmuntar per si ho volem compartir en un espai únic. Un gran armari en aquest lateral. Accessos des de la part superior per emmagatzemar-hi coses. I complements, com la dutxa, exterior, per dutxar-nos a fora quan fa bon temps. A nivell de conducció, Ford ens ofereix un vehicle amb un volant de pell, amb multifunció que ens permet accedir a totes les funcions de l'ordinador de bord, el control de velocitat, els volums, un multimèdia amb pantalla de 9 polzades i portem aquí integrada la retrocàmera, una càmera amb control de tamanys i que ve integrada en la tercera llum de fre. És un vehicle molt complet que, a més, ens porta bateria de liti de 120 amperes i placa solar fotovoltaica de fàbrica. La 560 és un dels 4x4 més competitius del mercat i que porta tots els extras. No dubteu en venir-la a veure i poder provar-la aquí a Via Central.